Me grabo, me registro. T'he mentit, Alicia. Ho sento molt. T'he mentit o potser no t'he dit tota la veritat o totes dues coses, jo què sé. Però t'he mentit perquè t'estimo i no volia perdre't. No sabia com dir-te que em fa molta por tenir fills. Perquè jo sé que tu estàs preparada, però jo no sé si estic preparada per tenir fills, per ser mare. D'acord. M'espanta el dolor. Ja ho sé, és una contradicció, perquè sóc molt bona emparant, acompanyant i comprenent el dolor dels altres, però el meu em costa. Però jo no vull perdre't, Alicia. I avui tot dona voltes, tot gira com una roda. Mira, jo a la feina no tinc por de res, ni de ningú, i afronto qualsevol situació amb serenor, compassió i quilos d'empatia, ja em coneixes. Però... Te'n recordes d'aquell somni recurrent que t'he explicat tantes vegades? Que estic embarassada, que passejo al costat d'un riu, que entro a l'aigua, miro les muntanyes i tot és ple d'harmonia i benestar fins que me n'adono que no sento el batec de la criatura a la meva panxa. Te'n recordes? Esclar que te'n recordes. Doncs avui ha estat el dia. Avui he buscat el cor del bebè, he posat el Doppler i res. No se sentia res. L'he bellugat, per si de cas. A la dreta, a l'esquerra, amunt, una mica més avall. Res, Alicia, res. Per un moment he pensat, desperta, Martina, desperta, que estàs en un somni. Ets el teu malson on a la criatura no li batega el cor. Però no, Alicia, era veritat. No sentia el seu batec. Ai, no permet. Perdona. I la mare em mirava i no era capaç de parlar. Cap de les dues érem capaces de dir res. Llavors l'he buscada directament. I els nostres ulls s'han trobat. Ens hem estat mirant uns segons que han durat, no sé, una eternitat. Jo no sé quantes coses li he dit en aquell silenci, Alicia. I quan les llàgrimes amenaçaven de sortir, és quan me n'he adonat que ella ja ho sabia. Ja ho sabia. Quan fa que no el sents? Mireia, li he dit. La Mireia és metgessa, Alicia, metgessa. I no m'ha respost. Per favor, Mireia, quan fa que no el sents? 2 dies, m'ha dit, des que he tornat de Praga. D'acord? I a Praga encara el senties? Ha girat el cap. A Praga tampoc. Aleshores he volgut cridar-li, però per què no has anat d'urgències a un hospital, Mireia? Però se m'ha avançat. A Praga encara tenia esperança. Volia arribar a casa. Llavors he sentit una compassió tan bèstia, Alicia, però tan bèstia que no ho he pogut evitar. M'he aixecat i l'he abraçada. Prendre pel sac el protocol. Perquè és que en aquella frase hi era tot. Qui som per jutjar ningú, Qui... Ai, un altre pamet. Perdona. Perquè mira que és dur quan hi ha un de Gaia, Quan has d'assistir un parc, que saps que separaran la criatura de la mare. És ben dur quan hem d'acatar l'ordre de separació. De fet, hi ha mares que ja ni volen el nen per no tenir-hi cap vincle, tot i que d'altres no ho poden resistir, al final els agafen i... Separar-los és una situació realment complicada, però no sé, no sentir el batec. Jo de vegades penso que la gent no es fa càrrec del miracle de la vida. Em ve al cap aquella vegada que aquells pares van haver de decidir sobre el sacrifici d'una de les seves bessones perquè visqués l'altra. Va ser duríssim, duríssim. Tu i jo encara no estàvem juntes, era quan quedàvem de tant en tant. Te'n recordes d'aquelles cites? Que no eren cites, però que vistes ara eren cites de manual.
Programarem el part, perquè l'ha de parir. Era un nen. Es deia Rubén. Que fort, que fort. Perquè mira que he viscut moments meravellosos, eh? Plens de vida i d'alegria, de plenitud. De fet, sóc la que rep més bombons, que normalment no t'arriben perquè ens els mengem aquí. És que fins i tot aquells parts, durant el primer confinament de la pandèmia, amb la mare donant positiu, entrant i sortint amb el vestit d'astronauta, aquell, no sé, tota l'estona banyant-te amb gel, i el pitjor de tot, la dona allà sola, aïllada. No sé, jo els vaig afrontar amb tota la fluïdesa del món, però no sentir el batec quan queda tan poc. Mira, jo sé que el que més vols en aquest món és que siguem mares i que no vols pressionar-me, i per això des del dia que ho vam parlar no ho hem tornat a abordar, però ho hem de fer, Alicia. Ho hem de fer i t'haig de dir la veritat. M'aterreix. Ai! Si ja ho sé, què passa? Estic enganxada a les notícies mèdiques. M'agrada la meva feina, vull saber qualsevol novetat. Mira, des que he acomiadat la Mireia, que no... És que no puc parlar. Però necessito parlar. Se m'ha fet com un remolí intern, cada cop m'ha esclatat el pit. El meu aparell reproductor està en perfectes condicions, Alicia. Però tinc una por horrible a no sentir el batec. Tant és si t'embarasses tu com jo. Em fa por. Abans de sortir de la consulta, la Mireia s'ha girat i m'ha dit: potser no podré ser la mare del Rubén, Martina, però seré mare. Tu portaràs el meu embaràs. He tancat la porta. No pots imaginar-te el dolor i l'amor, tot barrejat, que desprenien les seves paraules. Jo crec que no se m'oblidarà mentre visqui. Ho sento, Alicia, ho sento. Ho sento molt, perdona'm, de debò. Mira, dissabte quan vinguis a casa en parlarem i... Ai! Prometo desactivar els avisos de PubMed tot el cap de setmana, ho prometo. I una cosa més. Soc la tercera Martina de la meva família. Així que, sigui qui sigui, no repetirem cap nom familiar, m'ho has de prometre, això. Perquè potser encara no estic preparada, però avui he vist molt clar que ho vull. Vull que siguem mares. Vull que sentim el batec. T'estimo. Tot. Molt. Sempre.